però hi ha una cosa que és indiscutible, que és el nombre de morts. O sigui, això és indiscutible. És a dir, hi ha xifres que a mi em costa d'entendre des d'un punt de vista. És a dir, si ahir, abans d'ahir, em diuen que a Catalunya hi ha hagut 40 o 30 i pico i tal, no sé quant, i l'endemà l'Estat diu que a Catalunya n'hi ha hagut 130, ostres, d'on surten aquests de més? És a dir, on surten aquests morts, amb tot el meu respecte pels difunts? Sí, perquè són els registres que entren en les fitxes de salut pública de mortalitat. I en canvi nosaltres tenim uns registres molt més frescos, que són aquells que ens vam dotar de les funeràries. I que per tant ja cribem, evidentment, amb persones... Però llavors tenen menys morts Catalunya que la resta d'Espanya respecte a Catalunya? No, però està més distribuït. És a dir, a la que passi el temps, tot això es va igualant. És el timing de la dada, sobretot. Per tant, perquè ens entenguem, el que dona Fernando Simón és més passat, o sigui, més antic que el que dona el govern de Catalunya cada nit. Sí. Val, perfecte. Sí, sí. Val. Perquè nosaltres vam intentar, doncs fer aquest esforç, perquè també hi havia molta inquietud en un determinat moment, és que en aquestes 8 setmanes han passat moltes coses. I hi havia molta inquietud en un determinat moment perquè si nosaltres donàvem dades de mortalitat amb els registres oficials, evidentment no corresponien amb el que estava vivint la gent en els seus municipis. I per això ens vam dotar d'aquesta eina, per exemple, amb la resolució de les funeràries. Les funeràries ens reporten cada dia no només quina mortalitat han tingut per Covid, evidentment, Covid, sospita de Covid, que això vol dir que hi ha un certificat de defunció d'un metge o metgessa que està dient que la causa és Covid o possible Covid, per tant això ho tenim diferenciat i a més ho podem creuar amb la persona, si la persona tenia el diagnòstic de Covid o no, i entren en el registre i a més ens diuen on s'han mort aquestes persones, si l'hospital, l'administració sociosanitària, residència o domicili. D'acord, ara sí que ho entenc. És a dir, el que està venint a dir és que a Madrid les dades arriben uns dies més tard perquè Salut Pública triga més a confirmar. Això en el cas dels difunts. En el cas del que de la mateixa manera que sí que es veurà en els pròxims dies, el que passa a Catalunya es veurà a través del que expliqui Fernando Simón cada migdia al Ministeri de Sanitat, sí que hi ha una cosa que es veurà també, que és que repunten els casos de contagis a Catalunya. I la pregunta és, a què ho atribueix, si és que precisament hi ha més testos en aquests moments, és a dir, que hi ha més gent que pot accedir als PCRs, o també li pregunto si hi ha un repunt, perquè hi ha molta gent que això ens ho estem qüestionant, per la sortida dels nens ara fa gairebé 3 setmanes, i no pels nens, ho dic en general, pels nens i pels pares que van sortir massivament durant un cap de setmana i les següents setmanes. Nosaltres creiem que encara és prematur per dir si pot haver un repunt o no. I en aquesta tasca de mirar dia a dia les dades, el que sí que veiem és que tenim una bona capacitat de detecció. I crec que això és important. Per mi, detectar més és molt positiu. És a dir, poder detectar els casos possibles, fer les proves, que ara ho tenim ja implantat a tota l'atenció primària des d'aquesta setmana, que això també doncs costa, perquè vol dir arribar arreu del país a poder fer aquestes proves que fins fa unes setmanes, és a dir, que fa unes setmanes enrere, perdó, no era possible fer-ho a la primària ni teníem la capacitat diagnòstica que tenim avui, perquè tot això ho hem anat augmentant. Per tant, és positiu poder donar més casos en aquest sentit perquè ens mostra una capacitat de detecció bona, que és el que volem. Quan ho comparem, quan mirem per l'altra banda, si això vol dir més entrades a urgències dels hospitals, si això vol dir més gravetat, si això vol dir més UCIs. Com que això no vol dir més UCIs, això vol dir que sí que tenim transmissió, que la transmissió ara és molt més lleu de la que teníem, és a dir, que no ens està afectant en una entrada a les urgències ni a les UCIs, tot el contrari, i que per tant doncs ens estem en bona situació sanitària que ens podem plantejar un desconfinament controlat. Això és el que nosaltres mirem sobretot. Em pot fer una imatge, consellera, a data d'avui, a 3:15, ara que deixarem que els tertulians preguntin preguntes breus, com sempre, si poden ser respostes, però també ho agrairíem. Com preveu que serà, des d'un punt de vista ciutadà, aquest estiu? Jo crec que serà un estiu diferent, això és evident. Jo crec que si continuem fent aquesta comunicació de risc, la gent sabrà viure
que és molt important. Sabrà viure sense exposar-se massa i sobretot tenint mentalitat de protegir aquelles persones més vulnerables. L'estiu també és complicat per les persones grans, per tant hauran de trobar el seu marge per poder sortir amb seguretat, i això que fem dels comerços, de reservar una franja per la gent gran o a l'hora de passejar, això em sembla bé. L'altra gent es podrà flexibilitzar més, però la gent gran encara ho haurem de tenir molt en compte, i jo crec que prendrem això, i si la gent com a societat sabem respectar molt aquelles vulnerabilitats dels nens, de la gent gran, a l'hora de socialitzar-nos, ens podrem continuar socialitzant, però evidentment serà un estiu diferent. Les festes majors no seran iguals, no podrem fer tot el que voldríem, però bé, crec que ho aprendrem a viure també.